Ciutadans segueix en campanya. Quines són les propostes que ens vol explicar avui? Bueno, avui explicar-vos que el canvi que Gavà necessita, els ciutadans té propostes a tots els barris. Llavors avui estem aquí, en aquesta plaça dura, com es pot veure, i aquí tenim diverses propostes concretes. Una és dinamitzar el carrer Sant Lluís, que sempre està, des del punt de vista comercial, sembla que estigui una mica oblidat, dinamitzar el comerç del carrer Sant Lluís, dinamitzar el comerç de Diagonal, arreglar també el parc de Diagonal i aquesta plaça a la que estem, perquè nosaltres la idea que tenim, la proposta que fem és fer un pàrquing soterrat, un pàrquing que doni solució als problemes d'aparcament i, aprofitant que es fa el pàrquing, la plaça no fer una plaça tan dura i en tot cas hi ha una altra cosa, i és que aquí a l'estiu no s'aguanta de la calor. Llavors, com a mínim, és a l'estiu posar una coberta que no fa falta que sigui dura, una coberta que sigui una espècie de gassa que es posa a l'estiu, una malla negra lleugera, que evita que es rescalfi tot i llavors a l'estiu es podria aprofitar molt més, perquè és que si no els crios no aguanten. Aquests són uns exemples de les propostes del canvi que tenim nosaltres per cadascun dels barris. Sempre diem, el nostre lema és Gavà necessita un canvi, aquest barri també, i per tant també demanem a la gent d'aquest barri vota Ciutadans.